El grup de psiquiatria i psicologia de la infància i adolescència és un grup que està format bàsicament per psiquiatres de la infància i adolescència i per psicòlegs i que ens dediquem a estudiar els trastorns psiquiàtrics més importants que comencen en aquestes etapes primerenques de la vida. Són molt importants perquè se sap avui en dia que gairebé un 50% dels trastorns que presenten els adults, els trastorns psiquiàtrics, comencen abans dels 18 anys i gairebé un 35% començarien abans dels 14 anys. Per tant, és una etapa molt important per estudiar com es desenvolupen aquestes malalties, com s'inicien, l'etiopatogènia, la fisiopatologia, els factors de risc, els factors protectors, tot allò que té a veure amb el pronòstic i una part molt important són les trajectòries d'aquests trastorns cap a on van cadascun d'ells i, per suposar, les intervencions. Tractar de la millor manera aquests nens i adolescents tant a nivell d'intervencions farmacològiques com a nivell d'intervencions psicològiques o altres en algunes situacions més complicades, per exemple, la teràpia electroconvulsiva o altres teràpies més alternatives, com per exemple la teràpia amb gossos. Llavors nosaltres som un grup eminentment clínic, intentem interaccionar i col·laborar molt amb altres grups bàsics, que hi hagin biòlegs, genetistes, experts en neuroimatge, i en aquestes col·laboracions surten bona part de les nostres recerques. En quant als trastorns psiquiàtrics que nosaltres estudiem, bàsicament estan agrupats en 4 línies que tenim consolidades i una línia que és més emergent. Entre les línies consolidades, la línia que es dedica a estudiar els trastorns psicòtics i afectius, una altra línia que es dedica a estudiar els trastorns de l'espectre de l'autisme, una altra línia que s'encarrega d'estudiar els trastorns obsessius, tics i el trastorn de Tourette, i una quarta línia que estudia els trastorns de la conducta alimentària, principalment l'anorèxia i la bulímia nerviosa. I tenim també una altra línia més emergent, que és la línia que es dedica a estudiar tot allò relacionat amb el trauma, l'estrès i els trastorns posttraumàtics. I en tot això nosaltres intentem dedicar-hi molts esforços per poder obtenir tots els beneficis possibles en aquests nens i adolescents que puguin tenir un resultat pràctic de totes aquestes col·laboracions i d'aquests estudis que fem.